Quan un nen d'uns 10 anys presenta problemes sobtats de parla, oïda, vista, dificultats en la coordinació dels moviments o escoliosi, és probable que pateixi una malaltia neurològica. Proves de conducció nerviosa, a més de musculars i òssies, ens diran si pateix d'una atàxia. I les genètiques confirmaran si el mal funcionament d'una proteïna provoca una acumulació de ferro a les cèl·lules. Podria ser una atàxia de Friedreich, una rara malaltia neurodegenerativa sense cura coneguda que disminuirà a poc les capacitats del pacient. Bé, ens trobem al Parc de la Mitjana, molt aprofitat per tota la gent de Lleida per fer-hi activitat física. La qüestió és que en les malalties neurodegeneratives, o com el cas que ens ocupa, neuro- i cardiodegeneratives, aquesta activitat física, diguem, es veu reduïda o simplement no es pot dur a terme. Joaquim Ros investiga l'atàxia de Friedreich, una de les més de 5.000 malalties orfes catalogades. És cap del grup d'investigació de bioquímica de l'estrès oxidatiu de l'Institut de Recerca Biomèdica de Lleida. L'atàxia de Friedreich afecta 2 de cada 50.000 persones a Espanya, el que la converteix en una malaltia rara. Els afectats, nens d'entre 5 i 15 anys, pateixen un procés neurodegeneratiu que els fa impossible moure's. Un defecte genètic hereditari provoca que les cèl·lules no puguin metabolitzar correctament el ferro i acabin morint. Aquesta alteració, combinada amb la producció de radicals lliures que nosaltres produïm en la nostra vida normal, és un còctel terrible, tòxic, que malmet moltes funcions cel·lulars. Per tant, molts dels estudis que s'estan fent estan dirigits a pal·liar, a reduir els efectes nocius d'aquest estrès oxidatiu. Però la falta de coneixement sobre aquesta malaltia fa que la troballa d'una cura avanci molt lentament. Els científics encara no entenen molts dels mecanismes que deriven de l'error genètic de l'atàxia i, per ara, els tractaments només són pal·liatius. Donat que la funció exacta d'aquesta proteïna és una matèria encara en controvèrsia, no se sap ben bé exactament què fa, això voldrà dir que necessitarem més temps per trobar una teràpia correcta, específica, que ajudi a curar, si és que és possible, aquesta malaltia. La poca prevalença d'aquesta malaltia fa que l'interès per investigar-la sigui reduït, però estudis com els del grup de Joaquim Ros poden contribuir a trobar-ne una cura. Hi ha l'esperança que una resposta definitiva arribi d'aquí a pocs anys gràcies als diversos assajos clínics que ja s'estan fent a d'altres països. Mentrestant, les teràpies pal·liatives i el suport de les entitats és fonamental per seguir lluitant. L'aportació d'associacions que estan al voltant d'aquesta malaltia són importantíssimes per conscienciar a la societat, als governs, perquè hi dediquin els esforços necessaris perquè s'arribi a aquesta teràpia concreta, aquesta teràpia definitiva, que jo espero que en algun dia puguem estar explicant que existeix.